El pare d'en Flers Nebó va marxar de Catalunya el 1911 perquè no volia anar a fer el servei militar al Marroc. Els pocs estalvis de què disposava el van portar al Brasil i allí va fundar amb altres companys el Casal Català de São Paulo. En Flers ha passat tota la seva vida al Brasil, però es considera català perquè ha crescut entre les parets del casal. Aquest metge de 83 anys ha estat molt vinculat amb la promoció de la cultura catalana al Brasil. Tant és així que ha escrit una història de Catalunya en portuguès. Ell va arribar aquí l'any 11 a Rio de Janeiro i l'any 16 va vindre cap a Sant Pau. Aquí va trobar una colla de catalans i vam fer el primer centre català del Brasil. I jo vaig néixer pràcticament dintre del centre català. Vet aquí que tota la meva infància i la meva àvia i les meves ties i la meva mare, que no enraonava el català, va aprendre el català i a casa enraonava el català. I, esclar, a fer la subscripció del Patufet, jo buscava llegir i, esclar, que hi havia paraules que jo no les entenia. I anava al pare i deia, pare, què vol dir això? I ell feia la traducció i m'explicava. I vet aquí que vaig començar a enraonar, a escriure i a llegir en català. Jo coneixia Barcelona de fotografies, de pel·lícules, de diaris, de revistes i d'enraonar amb els catalans que venien per aquí perquè érem una colla i pràcticament tots els catalans eren coneguts. No vam dir que serien una família, però quasi. La veritat és aquesta. La nostra manera de viure era una manera bastant catalana. Vet aquí que menjàvem botifarres, pa amb tomàquet i totes aquestes coses, oi? Que és típic de la cosa. I anar a Barcelona, doncs jo em trobava a casa. El Brasil és completament diferent. El Brasil no és un país. El Brasil és una pila de països. I hi ha maneres de ser completament diferents. Si vols treballar, vine a Sant Pau. Si vols passejar, vés a Bahia. No, és una manera de viure completament diferent. La instrucció, la manera de ser, els costums, la religió. En comptes que nosaltres tenim a la part sud més una influència italiana, una influència polonesa, una influència alemana, i a Sant Pau, i a part de Paraná també, i una part de Rio Grande do Sul, influència italiana més gran. A Bahia hi ha una influència més gran de gallegos. I doncs la manera d'enraonar tira més a un portuguès arcaic. Aquí nosaltres tenim les platges, que són meravelloses, són molt maques. Hi ha puestos que tu passaries el dia sense donar-te compte, prendries bany de mar. Tenim ciutats a l'interior que són distintes, com Campinas, per exemple, que és la segona ciutat de Sant Pau. Sant Pau, Campinas, Santos són les tres més grans, però hi ha ciutats cap a l'interior que són molt maques, molt ben cuidades. Anem a suposar, a Paraná, que és un estat, una província una miqueta més al sud, Curitiba és una perla, val la pena conèixer. Sant Pau és una ciutat multinacional. Sant Pau és una ciutat completament diferent de les altres ciutats del Brasil. Aquí tu trobes de totes les races, de totes les menes de gent, de blancs, negres, cafusos i el que sigui. I al mateix temps trobes tots els tipus de menjars. Si vols menjar àrab, tens. Si vols menjar japonès, tens. Si vols menjar xinès, tens. Si vols menjar paella, tens. Si vols menjar macarró, també n'hi ha. I a part de tot això, Sant Pau és una ciutat molt cosmopolita. Em sembla que més cosmopolita que Nova York. Molt més. Perquè allà encara fan una distinció de blancs i negres. Aquí no hi ha. Aquí
nosaltres sempre rebem els altres com si fóssim germans, com si haguéssim conegut tota la vida. No fem distincions. Si és jueu, si és protestant, si és budista, sigui el que sigui. És una persona. I mereix tota l'atenció. Això és típic de Sant Pere.